I de Prades tornem a mirar a Reus perquè l'església de Sant Bernat Calbó ha rebut aquest dimarts la visita del cardenal i arquebisbe de Rabat, Cristóbal López. El càrrec episcopal va oferir una missa per parlar de la relació entre musulmans i cristians al Marroc, on va destacar la feina conjunta que fan i l'amistat que uneix totes dues religions. L'arquebisbe ha ressaltat que és possible tenir una relació de fraternitat i germandat amb el poble musulmà, compartint molts aspectes de la fe des de perspectives diferents. López és arquebisbe de Rabat des de fa 4 anys, després de treballar com a sacerdot en diversos indrets d'Amèrica Llatina, l'estat espanyol i també el Marroc. Y eso queremos proclamarlo al mundo entero porque veo que en España, en Europa y en muchas otras partes del mundo hay mucha gente que vive eso como una confrontación o como un enfrentamiento. Y nosotros podemos testimoniar que es posible vivir en amistad y en fraternidad entre cristianos y musulmanes y que podemos trabajar juntos para hacer un mundo mejor.